Quan obrim l'aplicació es mostra un spinner mentre es realitza la connexió amb Firebase i es carreguen totes les dades. Una vegada carregades les dades es mostren els estacionaments ubicats a la zona on es troba l'usuari, els quals estan marcats en color blau. En el cas de que la ubicació de l'usuari en el mapa no sigui la correcta, podem fer servir el botó situat a l'esquerra amb el dibuix de la brújula. Aquest s'encarrega de cercar la localització exacta de l'usuari mitjançant el GPS. Si fem clic al botó amb la imatge d'una lupa, s'obrirà una finestra on podem escriure l'adreça a cercar. Escrivim l'adreça amb el teclat que ens mostra Android i pressionem el botó de lupa del mateix teclat. Ens mostra, en aquest cas, el mapa d'Esplugues de Llobregat movem el mapa per si hi ha un estacionament per la zona i podem observar que aquí baix hi ha dos i aquí dalt un altre més. Si fem clic a sobre d'un d'ells, podem observar com s'obre la fitxa de l'estacionament i aquesta ens mostra una fotografia, ens indica que és un aparcament en línia i també que podem carregar la cadira per la part dreta. Al pressionar el botó per anar fins a l'estacionament, sobre l'aplicació Google Maps i aquesta ens mostra la ruta a Macedònia per, per accedir-hi fins a ell. Torno enrere per continuar amb la demostració. Pressiono el botó de la brújula perquè ens torni a ubicar a la nostra localització i tot seguit faré una demostració per simular que afegeixo un estacionament nou. Per fer-ho, clico a sobre del botó situat al mig de la pantalla. Apareix un missatge que ens indica que estacionem el vehicle per tal de que agafi les coordenades. Una vegada fet, premem OK i es mostra una nova fitxa que s'ha d'omplir amb totes les dades de l'estacionament. Seleccionem si és un aparcament en bateria o en línia marquem les caselles que aquest estacionament ens permet carregar la cadira de rodes per l'esquerra, per la dreta o per la part trasera del vehicle. I afegim el nombre de places. Hi ha un botó d'afegir una fotografia que si pressionem ens obriria la càmera i podríem fer la foto de l'estacionament. Una vegada omplerta la fitxa, cliquem a Afegir aparcament a la base de dades i aquest queda guardat a Firebase. Si fem clic a sobre de la brújula, actualitzarà les dades en Firebase i ens mostrarà el nou estacionament. Tot seguit, us vaig a mostrar com afegir una advertència a una plaça d'aparcament. Fem clic a la icona de color groc i ens apareix un missatge que ens indica que seleccionem l'estacionament al que se li ha d'afegir l'advertència. Premem OK i seleccionem l'estacionament. S'obre una nova finestra on podem seleccionar una de les tres opcions, que el pàrquing no existeix, que està en obres o d'altres. En aquest darrer cas s'haurà d'afegir el detall de l'advertència, que podria ser perfectament que existeix un volardo que impedeix estacionar el vehicle. Una vegada tenim seleccionada la casella corresponent, fem clic a OK. L'aplicació ens torna a la vista prèvia i si pressionem el botó de la brújula veureu com l'estacionament se'ns mostra en color groc. Fem clic per comprovar-ho i obrim la fitxa de l'estacionament. Podem observar com a la fitxa ens apareix que aquest estacionament està en obres i amb el switch de la dreta podem tornar a deixar-ho sense l'advertència. Tornem a refrescar les dades pressionant a la brújula i ara l'estacionament torna a estar normal sense cap advertència. Si un estacionament està ocupat per un cotxe sense targeta podem denunciar-ho mitjançant el botó de la figura del policia. Ens obre un missatge i pressionant OK accedint directament a la trucada telefònica. Tornem enrere. El mapa de l'aplicació es pot rotar i podem fer mitjançant dos clics zums que ens acosten o separant els dits que ens allunyen. Per acabar, anem a l'apartat de conclusions.